Ah, la volta al món a peu, dia 4. Doncs mireu, avui puc fer això. Sí, ha plogut aquesta nit. No ha sigut una tempesta tropical, però bé, ha plogut. I aquesta tenda, al ser de polièster, el que passa és que no et xucla l'aigua, o no la xucla tant com el nylon. Llavors, si fas així, més o menys, se'n van les gotes. Avui tampoc he clavat les piquetes, i quan ha començat a ploure, he pensat, merda. Una altra vegada l'has cagat, però no. He tingut... M'estic mullant tot. Molt millor nit que ahir, la veritat. Crec que el constipat ja està remetent, i, bueno, en fi, estic content. A pesar de que la tenda l'he pogut secar bastant bé, com està una mica humida, l'he ficat aquí al darrere perquè no mulli l'interior de la motxilla, no? I, escolta, he de dir que m'agrada bastant aquesta manera perquè tinc bastant més espai a l'interior. Clar, després si vull treure alguna cosa ràpid no és gaire convenient, no? Però mira, dies com avui crec que la deixaré tot el dia allà. I després, quan faci una mica de sol, potser la trec i així s'acaba de secar. Bé, entomem un altre cop al GR92. Porto ulleres de sol, no perquè faci sol, sinó perquè així no m'heu de veure la cara de dormit que tinc. 2,2 quilòmetres fins a Tossa de Mar, on faré un cafè. Dia 4, he de dir que encara no he engegat el fogonet. M'estic desviant uns pocs metres del camí perquè vull veure la zona que tenia previst dormir aquesta passada nit, que al final no he dormit, però on tenia marcat el mapa. Bueno, al mig del camí pots estar, la veritat, però dintre d'aquí aquests jocs solen tenir molt mala pinta. A veure, anem a entrar. Bueno, a veure, és una mica fastigós, la veritat, però he dormit a llocs pitjors. Per cert, m'acabo de trobar un apagallums. Estava bastant potxo, però crec que era un apagallums. Bé, en fi. Pocs bolets, aquesta segona part de la temporada. Preciós Tossa de Mar. A mi m'encanta. Clar, què passa? Normalment hi ha molta gent, perquè és turístic. Però clar, avui, un dimecres, 3 de desembre, crec, 3 de desembre, pel matí, no hi haurà ni Déu, crec. Podré gaudir-ho tot sol. Molt bé, centre de Tossa de Mar, ara és esmorzat. No acabo de fer el tot net, no acabo de trobar el tot bé. Noto com, ostres, tu saps quan estàs una mica aixafat i tal? En fi, toca anar fins a Sant Feliu de Guíxols i és un tram més llarg del que em pensava, no és com Lloret i Blanes que estan al costat, no. Sant Feliu de Guíxols i Tossa de Mar estan un pèl lluny. Hi ha una persona que em segueix, que viu a Sant Feliu de Guíxols, i m'ha escrit i diu que em vol conèixer i potser dinar junts. Així que, a veure si arribo. Crec que una mica just, perquè són les 11 i tinc uns 20 quilòmetres, justet, arribaré per dinar tard. Moltes gràcies. Com et dius? Gràcies, Lluís. Adéu. M'encanta. Bueno, a part d'això, havia tret la càmera perquè darrere meu hi ha uns turistes indis i aquí hi ha una història molt particular, que és que hi ha una pel·lícula índia que es va rodar aquí, a Tossa de Mar. Són 3 solters que venen a passar aquí uns dies perquè a un d'ells l'ha deixat la nòvia o alguna cosa així i està molt trist. Llavors fa unes classes de busseig aquí, en aquesta zona que és bastant coneguda pel tema del busseig,
i bueno, la instructora és índia i s'enamoren entre ells i en fi, no sé quina història. I es veu que arrel d'aquesta pel·lícula, que es va fer molt famosa a la Índia, ara hi ha un munt de turistes indis que venen aquí, especialment a l'estiu, ara suposo que no. Just en aquella zona que estic veient allà. Curiositats. Jo vaig veure aquesta pel·lícula, no la vaig acabar, perquè era un rotllo. Espectacular, Cala Pola. Això sí, crec que quan surti d'aquí hauré de treure una mica de sorra de les sabates. Increïble, increïble. Camí de ronda aquest, bastant desnivell, al final va ser entre puja i baixes i tal, vas una mica lent. Però bueno. Ai, no estic sol. I els argentins. Ai. Mireu aquestes escales, Que empinades que són. És part de l'encant. No tinc ni idea de com continua el camí de ronda. El mapi em marca que és per aquí, però em diu acceso exclusivo clientes. I allà veig com el camí, crec, allà continua el GR, però no sé com accedir. Bueno, saltant-me la tanca, però no vull. No vull. I si ho fes, no ho gravaria en vídeo. No ho sé, intentaré. No, està tot tancat i barrat, tu. Quin morro. Morro per dir-ho suau, Baix Empordà. A uns 9-10 quilòmetres de Sant Feliu de Guíxols, un altre poble que m'agrada bastant. Bé, aprofitem que tenim aquest tramet de carretera per respondre una pregunta que m'esteu fent bastant, que és cada quan pujaré vídeos. Doncs bé, la intenció és que sigui daily vlog, el que es diu, és a dir, un vídeo diari del que he fet durant el dia. Ara bé, faré un descans d'un o 2 dies a la setmana. Quin decalatge hi haurà? Hi haurà un dia o 2 de delay. Jo m'agradaria mantenir un dia, ara mateix hi ha un dia, és a dir, sempre veieu el que ha passat el dia anterior. Però clar, el dia que no tingui cobertura, com aquesta passada nit, que gairebé no puc pujar el vídeo, el dia que no tingui cobertura o que passi qualsevol cosa, doncs no podré pujar vídeo. I hi haurà dies que no tindreu vídeo, hi haurà dies que no hi haurà perquè, ostres, jo també he de descansar perquè, ostres, és molta feina. Bueno, al final, entre que alguns jocs donaven massa volta, que altres estaven tancats i que aquí diu risc de desprendiments prohibit al pas, estic fent tot per carretera. Home, també és maco, Crec que aquella és la cala del senyor Ramon, o una d'aquestes, un cop vaig anar i resulta no sabia que era nudista. Bueno, en fi, molt maco això, Doncs res, una mica de carretera, tampoc passa res. Quins penya-segats, brutal. Falten encara 5 quilòmetres fins a Sant Feliu de Guíxols. M'ha escrit un home, pels que han sigut des de la Transpirinenca. El segon dia, quan vaig pernoctar a Elizondo, a un alberg, vaig conèixer un català i vaig estar sopant amb ell. I m'ha escrit ara, ja ha vist els meus vídeos, ha vist que tinc la motxilla que m'està sent una mica petita, la de 38 litres, aquesta, i resulta que ell té la mateixa talla, el mateix model, però de 48. I d'un altre color, del color gris. I m'ha dit que ell viu aquí prop, viu a Girona, i que s'ofereix a canviar-me-la, una per l'altra, sense cap problema. I m'ho he de pensar, m'ho estic pensant, potser sí. Gairebé les 4 de la tarda, 26 quilòmetres a punt d'arribar a Sant Feliu de Guíxols. Buf, estic bastant baldat, Ara m'he de trobar amb el Sergi, aquest noi que diu que em vol conèixer. Anem a prendre alguna cosa, a menjar alguna cosa. Sergi, què tal? Com estàs? Molt bé. Com és el gentilici de Sant Feliu de Guíxols? Ganxó. Ets ganxó de tota la vida o què? De tota la vida, nascut i criat aquí. Llavors em portaràs al millor lloc de Sant Feliu, segur. El que hagi obert. També. Tu en cotxe i jo caminant, et sembla bé? Em sembla perfecte. No es poden fer trampes aquí. Et vaig seguint, vinga. Fins ara. Tercera persona que em trobo a Sant Feliu que em coneix. Sí, la Carme, tu. Ostres. Sí. Com em vas descobrir? Pels bolets? Pels bolets, perquè a mi m'agrada molt anar a buscar bolets. I per on vas? Es pot descobrir el secret? Bueno, jo em corro tota la Costa Brava. Costa Brava, hi ha bolets? Sí. Aquest any també? No, aquest any no. Llàstima. Hi ha hagut ous de reig, però no. L'any passat hi va haver de tot. Doncs encantat de conèixer-te. Igualment,
Bona nit. Què dir? Poca cosa a dir. Sergi, ets una llegenda. Ets una llegenda. No només m'ha convidat a dinar, que l'he dit que no, que ja pagava jo, tal, no sé què, però no, m'ha insistit que volia pagar ell, sinó que a més em deixa dormir a casa seva. Increïble, una llegenda. Clar, com dir que no a aquest tipus d'ofertes, no? Perquè després diguin que els catalans som tacanyos. No només això, sinó que el Sergi és locutor professional de ràdio i fa més de 30 anys que es dedica a la ràdio. I m'ha proposat una cosa que pot ser molt interessant. M'ha dit que podríem fer un podcast. Algú m'ha preguntat si havia pensat de fer un podcast i jo vaig dir que ho havia pensat, però clar, que era massa feina i jo ja tinc moltes coses a fer amb el tema dels vídeos, em porta molta feina, tal. Però clar, si m'ho fa algú, i és a més algú superprofessional, és que el Sergi, no ho veieu, però aquí té un estudi a casa, professional, no lo següent. O sigui, ell treballa des d'aquí, perquè des d'aquí pots fer locucions, però una veu brutal. A veure com acaba materialitzats això, si s'acaba materialitzant o no. En fi, no m'he donat compte del cansat que estava fins que no he parat al restaurant aquest a menjar amb ell, 27 quilòmetres, més de 27, i més de 500 metres de SNI positiu. Ha sigut un dia... És que no em trobo bé, saps? Estic com... Està tota Catalunya malalta, em trobo, no? Està tota Catalunya que té mocs i que tal... Doncs mira, no és una excepció. Crec que havia sentit que estem al pic àlgid del tema de la grip. Bueno, espero que no vagi a pitjor. Que vagi a millor des d'aquí. Jo estic rebentat. Vaig a dormir ja. Un altre cop, moltes gràcies, Sergi. I vosaltres, doncs... resum. A veure, cafès, un. Refrescos, un altre aquesta tarda. Persones en les que he parlat, 1, 2, 3, 4, 5. 5 persones avui. I diners que m'he gastat 4 i pico. 4,50 pel cafè i l'entrepà del matí. Diria que això és tot. Fins demà.